Vale, se sent bé? Sí? Bueno, com veieu, el nom de la conferència és Caterina, la muller esborrada d'en Leonardo da Vinci, i qui va ser la Mona Lisa. Sí? Vale. Bueno, això és el retrat, els dos possibles retrats de Leonardo da Vinci. Un és la Tavola Lucana, que en teoria és un autorretrat del Leonardo, i el del costat és un realitzat per Francesco Melzi. Sembla ser que en realitat a Madrid, al Palacio de las Alhajas, es veu que va fer el Cristian Galvez, va fer com a director d'una exposició que es deia Los rostros del genio, i es veia aquesta taula lucana. Bueno, com tots sabeu, en Jordi Vivet, que porta molts anys treballant, per exemple, Leonardo da Vinci, ell diu que Leonardo da Vinci és Leonardo da Rovere, i en una de les seves conferències va fer uns 20 punts imprescindibles de per què Leonardo da Vinci és Leonardo da Rovere. Jo aquí no ho exposaré, però que us quedi clar que jo també penso el mateix, que Leonardo da Vinci és Leonardo da Rovere. I ja veureu com arribarem a la mateixa conclusió per una altra banda. Aquest és l'arbre dels de la Rovere, que encara que no el veieu, aniré dient els noms i anirem veient qui és cadascú. Per exemple, aquí el primer és el principi de tota la genealogia, que és un tal Leonardo de la Rovere, que es casa amb una tal Luchina Monteleoni. Quedeu-vos amb Monteleoni, que després comentarem lo de Monteleoni. I ara veurem Leonardo de la Rovere. Aquí, en aquest diccionari de l'any 1846, veieu Leonardo, si no us ho dic, Leonardo Beltramo e Luchina Monteleone. O sigui, tenim que la genealogia de Leonardo de la Rovere resulta que aquí no hi ha cap cognom que digui de la Rovere. És Leonardo Beltramo, i l'altre és Luchina Monteleone. O sigui, que en principi no sé si s'ho inventen o potser agafen el nom més tard. Després anem a Rafael de la Rovere, que en principi és el pare del Leonardo de la Rovere, que nosaltres diem que és Leonardo da Vinci. Després veurem com aquest Leonardo de la Rovere no és el fill de Rafael, sinó que és un tal Bartomeu. Però bueno, ja ho veurem més tard. I aquí ens fixem en qui està casat, que és Teodora Maninolo, que resulta que l'he buscat i realment té una germana que es casa amb els ducs de Baviera, però resulta que buscant els ducs de Baviera no arribes a la mateixa conclusió. Arribes a un moment en què no tenen fills i resulta que després per una altra part trobes un dels fills d'aquest fill que no apareix. Encara que no es vegi, lo de dalt, aquí diu non ebe fili, que no té fills, però per l'altra part trobes justament el contrari, que sí que té pare. Però realment aquesta Teodora Maneirola resulta que ens diuen que és d'origen grec, però resulta que és d'un poblet realment que es diu Manosc, que és a la zona francesa, al sud de França, a la Provença. Aquí veiem Rafael de la Rovere casat amb una tal Teodora Moneirolas, que és la cosina germana del batlle de Manosc. O sigui que no queda clar, mai no els queda clar quina és la genealogia. Després, a una altra conferència que vaig fer, vaig dir que Francesco de la Rovere era un Francesc Rovira i que venien de la zona de Morella. I vaig trobar que, per exemple, que aquest Francesc de la Rovere, el papa Sixte IV, és realment Alberola, Francesco d'Alberola de la Rovere, el seu cognom, no pas primer de la Rovere, sinó un tal Alberola. Aquí ho repeteix, Franciscus von Alberola, von Rovere. I després resulta que trobem un altre Francesc de la Rovere, però aquest és realment Francesc Rovira, que estava al consistori de Tortosa el 1429. I aquest és de Morella. En realitat, en principi era aquest, que era Francisco Rovira i Escuder, encara que jo crec que és el fill,
Allà baix, aquí baix teniu els tres fills, que serien Bartomeu, Joan i Francesc, i una filla que es diu Francesca. Jo crec que el Francesc és aquest, el Francesc, que seria el Sixte IV. Això ho vaig exposar en una altra conferència, però com veieu a baix de tot, sí que diu que el seu cognom és també de la Rovere. I ara, si en recordeu que he dit una filla que es diu Francesca, aquí, aquesta de la dreta, que és Bianca, realment l'he trobat com a Francesca. Aquí baix es veu com a Francesca, no sé si es pot veure així, aquí. Es veu com a Francesca. I després resulta que Rafael, aquest Rafaelo, realment també l'he trobat com a Bartomeu, com el pare de Leonardo, que seria el que hem dit aquí, també, que seria Bartomeu, Francesc i Francesca. I ara parlem de Giuliano, que és el papa Juli II, que també l'he trobat com a Rovira. En comptes de la Robe, Rovira. I aquí l'Orlando Furiós, que ho va trobar el Víctor, que resulta que ens està dient que per tals indrets n'haurà l'experiència el gran pastor hispànic mercedari. O sigui, gran pastor hispànic és, realment el gran pastor és el papa hispànic, que ens està dient que és espanyol. I ens està dient l'Orlando Furiós que és Juli II. O sigui, que eren espanyols els Rovira. I seguim. Resulta que Pietro Riario també tenia coses allí. Per exemple, aquí diu que era abat comendatari del 1471 al 1473 del monestir de Sant Cugat. I després parlem de Rafael Sansoni Riario, que jo crec que és Rafael Sanzio, el pintor. Vaig trobar això, que és Rafael d'Urbina, espanyol, justament espanyol. Però jo volia saber el per què estan dient que Rafael d'Urbina és espanyol i no italià. I vaig començar a buscar. I resulta que, clar, vaig trobar això, que Sansoni és el mateix que Sanzio. I vaig comparar-los, el Rafael Sanzio i el Rafael Sansoni Riario. I justament, per exemple, veiem que en Sanzio mor la seva mare i molt a prop mor el seu pare, Giovanni. El Rafael Sansoni el mateix, mor la seva mare, Violant, i mor el seu pare, Antonio Sansoni. Però després resulta que també mor l'oncle Bartomeu amb el Rafael Sansoni i el custodia l'oncle Giovanni. Però per la part de Rafael Sanzio, el pintor, resulta que mor el pare Giovanni, a Urbino, i el custodia el Bartomeu. Resulta que estan canviats. Que després encara es complica més, però veia com relacions. I després, per exemple, hi ha una carta de recomanació de Giovanna de Montefeltro, el 1504, en què recomana Rafael Sanzio a Pier Soderini, que ara ho veiem, ara veurem la carta, que és aquesta carta, que, com veieu aquí baix, diu Joana Feltria de Rovere. La tinc... La traducció me la va fer el Paolo Pellegrino, un italià, i em va dir que la sintaxi era plenament catalana, no italiana, de la carta, que hi havia paraules catalanes, que escrivia Joana en comptes de Giovanna, diferents coses, no? I clar, podria ser que la seva mare era Batista Sforza, i els Sforza, en teoria, són els Fortià. Fortià, si recordeu, Sibilia de Fortià. Serien d'origen català. Aquesta és la traducció de la carta, i és força interessant, perquè clar, està recomanant a Rafael, el pintor, i ell, com us he dit, havia mort la seva mare i el seu pare. Doncs resulta que diu, aquí, i per què el seu pare, que és molt virtuós, o sigui, ens està dient que el 1504 el seu pare està viu. En teoria està mort. I és meu fidel devot, i així el fillol reservat. Està dient fillol de reservat, potser està parlant de que és el seu fill, la Giovanna de Montefeltro, i segueix, i gentil jove, en tot jo l'estimo moltíssim, i desig que arribi a bona perfecció, per això el recomano en particular a la vostra senyoria quan més pugui, demanant-li per amor meu
que en cada ocasió li plagui de prestar-li qualsevol ajuda i favor, que tots aquells plaers i comoditats que rebrà de vostra, i el tindré com fets a mi mateixa i ho consideraré cosa molt agraïda. 1504, Joana de Feltre de la Rovere. O sigui, la carta és enviada a Pietro Soderini, que ara parlarem un moment després, que és Gondolfiero vitalici de Florència. Val? O sigui, sembla com si fos una carta d'una mare a un fill. Val? I resulta que el pare està viu, de Rafael Sanzio. Aquesta és la dona, en teoria, de Giovanna, i justament està pintada per Rafael Sanzio. Una altra cosa del Rafael és que va pintar moltes vegades a cardenals. Val? I aquest d'aquí, que és Tommaso Inghirami, que no és cardenal, resulta que el 1509 el va pintar. I justament aquest Tommaso Inghirami va fer la Performance Faedra de Sèneca i sembla ser que un actor o el director era el mateix Rafael Sansoni Riario, no pas el pintor. Però clar, si crec que és el pintor, potser sí que té sentit que clar, això vol dir que coneixia el Tommaso Inghirami i clar, potser és que eren amics. I aquest és Rafael Sansoni, i com us he dit que l'havia trobat que era espanyol, resulta que veiem que Rafael Sansoni Riario, veiem que és administrador de Cuenca, de Salamanca, d'Osma, de Màlaga, i també tenia moltes terres, per exemple a Sevilla, molts llocs d'aquí. I ara parlem de Leonardo. Aquí això l'he trobat, m'ha fet la traducció al francès Magrinyà, és un llibre que és la traducció llatina dels elements d'Euclides. I aquí és una carta que la fa Francesc de Soderini, que és el germà de l'anterior que hem vist de la carta, que és Pierre Soderini, que és cardenal de Volterra, és per al costat de Pisa. I resulta que ens diu: així mateix en part he dedicat les obres al darrer duc d'Urbino i en part al difunt príncep de Milà, Ludovico Sforza, i impulsat per moltíssims precs dels amics i sobretot pels dels familiars teus, dels quals el meu estimadíssim Lleonard Vinci, que s'ha vingut que les edités. Ens estan dient aquí que Lleonard té un familiar i que aquest familiar és Francesco Soderini. Això no se sabia. Sempre diuen que la paraula familiar potser és servent, però jo no ho crec. O sigui, tindríem que aquest Francesco Soderini seria familiar directe de Leonardo da Vinci, o el que jo crec que és Leonardo de la Rovere. I clar, jo ho he buscat i he trobat una relació que és aquesta d'aquí, que és una tal Maria Soderini, que està casada amb un tal Pier Francesco, que és Medici. I resulta que la seva tieta es diu Caterina Sforza, i Caterina Sforza estava casada amb Giovanni Medici, però Caterina Sforza és la germana de Gian Galeazzo Sforza, casat amb Isabel d'Aragó, de la família dels Aragó. I com veurem, Isabel d'Aragó, en teoria, o a la història oficial, és la tieta, és la neboda de Leonardo de la Rovere. O sigui, tenim una relació dels de la Rovere, directa de Leonardo de la Rovere, que jo crec que és Leonardo da Vinci, amb Maria Soderini. I, per descomptat, aquesta Maria sembla que és la neboda del Francesco Soderini, aquest de la carta. Sí que us he de dir que en teoria Maria Soderini es va casar, en teoria diuen el 1511, i la carta és del 1509, però bueno, potser és que no es va casar el 1511 i es va casar abans, però no, això no ho sé, no ho he trobat. I ara parlem de la mare, en teoria de la possible mare de Leonardo, que és Caterina, que tots coneixeu, suposo. I bueno,
aquí fico les coses que hi ha a l'arxiu d'Estado de Florència, que aquí ens diu on va néixer el Leonard, quan va néixer, en teoria el Vinci. I ara veurem la mare d'aquest. I aquí comença la referència. La primera referència és a l'anònim Gadiano, que ens diu per mare nascuda de bona sangue, o de bona sang. Aquí baix ho fica. Per mare nascuda de bona sang o per madre nato de bon sangue. He anat a l'anònim Gadiano, que és el mateix que el codice Maglibenciano, i diu el mateix, era per mare nato di bon sangue. Si no, no era una camperola, com diuen la història oficial, que ens està dient que és de bona sang. Això ja ho deia el Jordi Bilbeny. Però seguim. Per exemple, aquí és la segona vegada que surt el Leonardo, que ja ens diu que té 5 anys, que és fill del dit Piero, però bueno, seguim, perquè ens interessa la Caterina. I què ens diu aquí? Que la Caterina té una edat de 60 anys, però quan? El 1487. O sigui, que ens està dient que el seu naixement hauria de ser el 1427. La d'aquesta mare de Leonardo, la que diuen la història oficial, havia nascut el 27. Aquest és l'únic document que indica l'edat de la mare de Leonardo, que per tant hauria tingut el seu fill natural més o menys amb 25 anys. Això diuen, perquè el Leonardo en teoria va néixer el 52, el 1452. Però seguim. Què diu el Leonardo? Això ho passo, perquè és la primera vegada que diu el Leonardo a la Caterina, és la primera vegada que la nombra. I després la torna a anomenar a la possible mare, no és que digui que és la mare, a la possible mare, que diu que ve un 16 de juliol de 1493, en teoria, suposo que a Milà, i va seguint. I després ens posa fredament les despeses de la sepultura d'aquesta Caterina, amb els números del preu. Però què ens diu aquest article? Doncs resulta que segueix i que ens diu que aquesta Caterina de Florència tenia 60 anys quan va morir, el 1494. O sigui que si fem la resta, resulta que surt el 1434, no passa al 1427. O sigui que Leonardo està parlant d'una Caterina diferent a la Caterina que se suposa que és la mare de Leonardo. No quadren, són 7 anys de diferència. I clar, l'he buscat, aquesta Caterina, que està dient el Leonardo. I clar, aquesta Caterina és Caterina Seco Gonzaga. Jo crec, és la que em surt, que té l'edat que va néixer el 34 i va morir el 94, el 95 o el 94. Aquesta Caterina Gonzaga és filla natural de Ludovico III Gonzaga. No sabem la mare d'ella, però sí sabem que Ludovico era el condottiero de la família Visconti. He buscat a veure de la família Visconti, a veure qui podia ser aquesta mare, però no l'he trobat. En principi he pensat que era Bianca Maria Visconti, però podria ser que fos una filla d'ella, que és Caterina Maria o Lucía Maria, que en teoria va néixer el 1426, que no sabé a l'edat, però no l'he trobat a la mare. He seguit, després també he buscat el Muzio Attendolo Sforza, per la part de les Sforza, per veure si trobava a la mare, però tampoc l'he trobat. Però he trobat una cosa interessant, que és Maria Marzano d'Aragona, que estava casada amb Muzio Attendolo Sforza. Després veurem qui és Muzio Attendolo Sforza i qui és Maria Marzano d'Aragona. És molt important aquests dos noms, ja ho veureu. Aquí una altra de la família Sforza per al Muzio, però com no ho veieu també passo perquè no ho he trobat. I parlem una altra vegada de Leonardo de la Rovere. Què vaig buscar? Vaig buscant i resulta que a les pàgines espanyoles o castellanes començo a veure Leonardo de Vinci i Leonardo Vins, el nom de Vins, de vi. I això es repeteix. Leonardo de Vins, Leonardo de Vins o Vinci, Leonardo de Vins o Vinci, moltes vegades.
Aquí, encara que no ho veieu, Leonardo de Vinci, no? Aquí a l'Escorial, per exemple, al llibre. O sigui, gairebé a Madrid sempre el coneixen així, Leonardo de Vinci. I per què? No? Per exemple, també a l'estranger, és el llibre més antic que he vist, el 1690, i també fica Leonardo Vinci. I clar, quina relació podria ser? Doncs al final vaig trobar que els de la Rovere també tenien aquest final, perquè seria Jerome de la Rovere de Vineus, però són els de la Rovere de Turí, no pas els de Savona, que són la genealogia de Leonardo de la Rovere, que he dit. Val? Veieu? Vineus o Vineus i Viconovanus. Això ve de Vinovo, que és, tots ho coneixereu perquè realment està al costat de Turí i és on juga i on està el camp de la Juventus de Turí. Val? I és allí, exactament, i és on està el castell dels de la Rovere. Val? Hi ha diferents llibres on ho diu, Vineus, Jerome de la Rovere, Lord de Vineus, Vinovo, val? Família dels Regueres, senyors de Vinef, en Piemont. I clar, jo he buscat, i clar, Vineus, relatiu al vi. Val? I segueix, no? Per exemple, dels de Turí he trobat fins i tot a un Leonardo de la Rovere, però és posterior, que és del 1572. Val? He buscat l'arbre dels de Turí i, bueno, si veieu aquí, encara que no ho veieu, el primer és justament senyor de Vinovo, un Talaimon, senyor de Vinovo. Val? Després aquí, per exemple, teniu el Cristòfor i el Domènic, que eren cardenals, que els nomena Sixte IV. Val? I en teoria són familiars del Sixte. Val? I després resulta que vaig veure els senyorius i els comtats que tenen i justament és Vinovo i Cinchano i un tal Ribalba també. I clar, vaig fer una relació i justament dona, com veieu, Vinci. No sé si ho fa el Leonardo això com un agraïment a la família de la Rovere, que potser els va acollir, no ho sé. O potser és Vineus i res més és Vineus i és Vinceus, diguéssim. Podria ser, però no ho sé. Però em va resultar curiosíssim això, justament agafant aquestes dos, el senyor de Vinovo i el comte de Cinchà. I ara anem a Joana d'Aragona, que és la que està casada amb Leonardo de la Rovere. Aquí la teniu, Joana d'Aragona. I com és de la banda del rei de Nàpols, ara veurem els reis de Nàpols, un per un, i veurem les relacions, i és important aquestes relacions. Tenim el primer, que és Alfons, primer de Nàpols, tots el coneixeu, és el magnànim, Alfons el Magnànim, i té una filla amb Geraldona Carlino, que és Eleonora, molt important. I resulta que està casada amb Marino Marzano, príncep de Rossano, que deu amb lo de Rossano. La Eleonora també és princesa, clar. Després, el seu fill, Ferdinando, primer de Nàpols, es veu que es va casar 2 vegades. Amb Isabel de Chiaramonte, va tenir a Leonora, que es va casar amb Ercole d'Este. Això ho poso perquè després veurem que tenen relacions amb Leonardo da Vinci. I després està Giovanni d'Aragona, que té una filla que és Giovanna, que després es casa amb el fill de Ferdinando I, que és Ferran II. Després té amistançada amb Diana Guardato, amb Eulalia Ravignano i amb Giovanna Caracciolo, com veureu després. Amb Diana Guardato sembla que té Ferdinando, que és duca de Montalto, que deu ser un Montalto, té una tal Maria, que es va casar amb Antonio Piccolomini, que era duc d'Amalfi, o Amalfi, o ja veurem després què més pot ser. I després Giovanna, que aquesta Giovanna d'Aragona és la que es casa amb Leonardo de la Rovere, duc d'Arce i Sora. Després tenim el mateix Ferdinando, que té una altra amistançada amb Giovanna Caracciolo, com hem dit, i té un tal Enrico, que és marquès de Geràs. Ja veurem quina relació té amb Leonardo. Per exemple, el seu fill, que és Luigi, o Lluís, no? Si ho sabeu, va
gairebé el 1517, va visitar a Leonardo a Amboise, el 1517, amb Andrea de Beatis, que després ja veurem també on va néixer i coses així. Després veiem també que té una altra filla, que és Giovanna, que es va casar amb Alfonso Piccolomini, també duca d'Amalfi una altra vegada. Després el seu fill, Alfons II, que tenim a Isabela, que és Isabela d'Aragona, o Isabel d'Aragó, o Isabel de Nàpols, que està casada amb Giangareazzo Sforza, i un tal Pietro, que és el germà, que és príncipe de Rossano. Després veurem com Isabela també és princesa de Rossano. Després ja tenim a Troglia Gazela, que es posa en comunió amb què s'uneix als Borgia. I ara veurem després quina relació té Leonardo amb els Borgia. I aquí tenim el quadre. Cada que no ho veieu, aquí tenim Alfons, el rei, aquí tenim a Ferran, l'altre rei, i tots els reis estan aquí. Després aquesta d'aquí és la filla Eleonor d'Aragó, que és molt important, que està casada amb Marino Marzano, que és príncipe de Rossano. Aquí tenim a Leonardo, que està casat amb Giovanna. Enrico, Maria Marzano, Caterina Marzano, que són les filles de Leonor d'Aragó. I aquí està Isabel d'Aragó, que és la que es casa amb Giangareazzo Sforza. Però aquí parlem dels Borgia, que aquesta relació, com veieu, si aquí està Leonardo, en teoria és un tiet, de Leonardo de la Rovere. I veiem una carta de César Borgia en què diu: a tots els nostres lloctinents castellans, capitans, condottiers, oficials, soldats i súbdits, i ordenem que el nostre prestantíssim i dilectíssim familiar, arquitecte i enginyer general Leonardo Vinci. O sigui, una altra vegada està dient, en aquest cas, que Leonardo és familiar de César Borgia. Com veiem, de Leonardo da Vinci no, però potser sí que de Leonardo de la Rovere, com hem vist. Per què? Perquè estan emparentats, com hem vist, els Borgia, amb Leonardo de la Rovere, perquè és un tiet, per exemple, de Jofré de Borgia. Aquí veieu el salconduit del César Borgia, és del 1501 o 2, crec. I després, ara parlem d'una altra relació del Leonardo da Vinci, en aquest cas amb un fill de Leonor d'Aragó, amb Hèrcules d'Este, que és Hipòlit, que té una altra carta, que aquesta és la traducció, i és del 1507. O sigui, tenim relacionats tots els personatges que tenen relació amb Leonardo da Vinci amb Leonardo de la Rovere, realment, no amb Leonardo da Vinci. Enteneu? Per exemple, Beatriu, que és la germana d'Hipólito, veiem que és la dama de l'Armini, o creiem que és la dama de l'Armini. Per què? Perquè aquí té, que en realitat és una fura, però aquí veieu a l'Armini o la fura, i resulta que Beatriu d'Este, que és aquesta, la té justament a la sepultura, que es troba a Certosa di Pavia. Per això sabem que és Beatriu d'Este. Aquests dos, jo no sé qui són, però podrien ser perfectament Hipòlit i l'altra germana, que és Isabel. Però no ho sabem. Potser és la segona esposa de l'Hèrcules, aquesta, però no se sap. Però ho deixo aquí. Ara parlem de Leonardo una altra vegada, i aquí ja parlo del Luis Racionero, que va trobar justament que l'escut en Chiano, de la casa de Leonardo da Vinci, resulta que té les 4 barres catalanes. Ho diu ell, un escudo con 4 barres. I després en José Luis Espejo ho torna a dir, i després ho va veure el Jordi Bilbeny i ho ha explicat a les diverses conferències que ha fet. Però del José Luis Espejo vaig trobar això, que és el registro de Leonardo, quan va entrar al gremio de pintores de Florència. I clar, m'ho començo a mirar i veig, Lorenzo, diguéssim, en minúscula, i després això en mayúscula, i després en minúscula, Lorenzo, i aquí ja no sé si és Lorenzo. Però clar, això en mayúscula, i clar, aquí al mig està Leonardo de San Piero da Vinci di Pintore. No sé, a mi em sembla que jo diria que això no,
és fals, jo crec, però bueno, tampoc sóc un expert, no em posaré. Però em va resultar curiós això, que potser és que ho han ficat més tard, podria ser, però ho desconec. Bueno, després també el José Luis Espejo doncs, presenta un dels seus estudis o algun llibre, pues, les 3 barres, en aquest cas són les barres de Leonardo da Vinci, 3 barres catalanes, que veurem que és la de les barres dels reis de Nàpols. Aquí veieu una altra vegada en un altre llibre les 3 barres en Leonardo da Vinci, i aquí per exemple tratat de la pintura de Leonardo, les barres, els arbres genealògics de la família da Vinci, les 3 barres, que sapigueu que si no tenies família real no podies utilitzar les 3 barres, clar, i si ho feies potser tenies perill de morir. Bueno, anem a veure el fons que té, no? Bueno, aquí no es veu molt, però té les 4 barres. Però els seus fills, sí. Ferran, primer de Nàpols, aquí té les 3 barres. El segon, Alfons II, té les 3 barres. Ferran II, de Nàpols, té les 3 barres. I Frederic I de Nàpols, que també va ser rei, doncs també té les 3 barres. Tots tenen les 3 barres, com Leonardo da Vinci. Però clar, com estem dient que Leonardo da Vinci és Leonardo de la Rovere, potser és que va agafar per alguna cosa aquestes barres. Ara ho veurem, clar. I parlem una altra vegada de Leonardo. I resulta que veiem que aquest Leonardo pot agafar el nom de Leonardo Aragó, Leonardo Aragó, duca de Sora. Estem parlant de Leonardo de la Rovere, però justament amb aquest Aragó pot agafar aquest nom. Bueno, segueix això, el text, i aquí ho diu, no? Per exemple, a part que va dir que s'uneix amb Giovanna, la filla natural de Ferdinando, també ens diu que aquest Leonardo és fill, com us he dit abans, que no de Rafael, sinó d'un tal Bartolomeu. I després, aquí ens diu, també li va reportar el cognom reial d'Aragó. Quan es va casar amb aquesta Giovanna, resulta que li va reportar el cognom Aragó. Per això pot utilitzar el cognom Aragó i pot utilitzar les barres. A part d'això, resulta que era condestable del regne de Sicília, prefecte de Roma, com veurem, etc. I tenia el comte Gerolamo Riario com interlocutor amb el rei de Castella i d'Aragó. Això és el que diu aquí. També diu que en teoria Leonardo d'Aragó mor al 1475, però clar, és que hi ha llocs que no ha mort. O sigui, hi ha textos que diuen que ha mort, hi ha textos que diuen que no ha mort, hi ha textos que diu que ha mort la dona, hi ha textos que han mort les dues a la vegada, diferents, a diferents llocs. I després resulta que tots els títols passen al seu germà, quan mor, en teoria, el 1475, un tal, el Giovanni de la Rovere. Aquí ho veiem, Giovanni de la Rovere va ser reemplaçat pel papa, la grandesa de Leonardo, com a fill d'un altre germà, de nom Rafael, i que agafa el ducat de Sora, el senyoriu d'Acre, d'Arpino i la prefectura de Roma, etc. Aquí vull que us dic que veieu grandesa de Leonardo. Per què Leonardo té grandesa? Potser perquè és Leonardo da Vinci? Perquè, no ho sé, podria ser. És que aquest. I ara mirem a Giovanna, l'esposa de Leonardo, que, clar, ara intentaré que veieu que és Caterina, realment. I aquí ho comenceu a veure. Ara tinc la traducció, Caterina, figliola bastarda del prefato, aquí ho veieu, la traducció, Caterina, una presumpta filla bastarda de Ferdinand o Ferran I de Nàpols, a qui se li va donar per esposa a Leonardo de la Rovere. Aquí ja comencem a veure Caterina. Veus? Caterina, una altra vegada, Caterina va portar el comtat de Sora, que després passa a la família Buoncompagni, que després veurem el castell que hi ha, el castell dels Buoncompagni. Per exemple, a una altra web, per exemple, Caterina Ferrante d'Aragona, una altra vegada Caterina, i així successivament va apareixent aquest nom de Caterina fins la sacietat. Aquí ho veieu una altra vegada, Caterina Ferrante d'Aragona, baronessa d'Arce, pel seu matrimoni amb Leonardo de la Rovere, etc.
Aquí una altra vegada, Caterina, compromesa a Leonardo de la Rovere, una altra vegada. Aquí una altra vegada, bueno, aquí ja és un dels jocs aquests, Veroli, que resulta que utilitzen les barres de color vermell, o l'escut amb 3 pals vermells. Aquí els veieu els pals, i és un joc d'Arce, aquest. Comuna de Arce, el mateix, trobes, és el lloc on viuen, realment, o on tenen llocs per viure. I clar, veiem Caterina, una altra vegada, anomenada Caterina, promesa amb Leonardo, una altra vegada Caterina d'Aragó, una altra vegada aquí, dels senyors de la Rovere, i seguim, Caterina una altra vegada, promesa en matrimoni amb Leonardo de la Rovere, i seguim, Leonardo, Caterina, Leonardo, Caterina, sempre, tota l'estona. I aquí arribem al lloc del castell, que en teoria és on hauríem de viure. Aquí veieu Leonardo de la Rovere, que és l'escut dels de la Rovere, i l'escut de la seva dona. Les tres barres, i seguim. I què ens diu en el castell? Justament el mateix. Caterina, una altra vegada. Leonardo, nebot del papa i marit de Caterina, filla bastarda del rei de Nàpols, Ferran I d'Aragó. Bueno. Després també la confonen amb una tal Maria, perquè aquí ho veieu, Leonardo de la Rovere, casat amb Maria d'Aragona, el mateix. Aquí també Leonardo va esposar amb Maria d'Aragona, o sigui, el confonen. Ja veureu per què, perquè la germana de Caterina és Maria d'Aragona. Aquí teniu la traducció d'això. Sense més, Maria d'Aragona, Leonardo es va casar amb Maria d'Aragona. I després ja es complica molt més perquè apareix que combina el matrimoni entre el seu nebot Leonardo i una filla de Ferran d'Aragó, per la qual cosa compra alguns castells que dona en dot a la filla del rei d'Aragó. O sigui, aquí ja no s'està dient que és Ferran I de Nàpols, sinó que és el rei d'Aragó. Aquí ja no em ficaré si el Ferran de Nàpols és Ferran d'Aragó, però podria ser, perfectament. I aquí ja comença a aparèixer un altre nom. A part de que trobem Caterina d'Aragó, Caterina d'Aragona, una altra vegada, que és la fillola del príncep de Marzano, que també està casada amb Leonardo de la Rovere. Però aquí comencen a aparèixer altres noms, com Giovanni Antonio de la Rovere, que és el que el succeeix, en teoria. I clar, aquí trobem Giovanni i Antonio de la Rovere. I anem buscant, no? I passa una altra cosa, que és que Caterina, això és la traducció, va passar a Giovanni Antonio, ara ho veurem, que és aquí, que ja és quan parlem de Giovanni de la Rovere, que és el que succeeix al ducat de Sora i d'Arce, al prefecte de Roma, com a prefecte de Roma, i com a senescal del regne de Sicília, i etc. O sigui, agafa tots els càrrecs que tenia Leonardo el 1475. Però què passa? Quan te'n vas al diccionari biogràfic de la Treccani, l'Alan Ryder ens diu, aquí baix, una neboda, Caterina, estava casada amb Giovanni de la Rovere. I això, no? Giovanni de la Rovere el trobem casat amb la mateixa, amb Caterina. Què està passant aquí? Ara ho veurem. Això és l'estema o l'escut dels Montefeltro. Giovanni de la Rovere es casa amb Giovanna de Montefeltro, que és la que hem vist abans, no sé si recordeu, no? Que tenia una carta que recomanava a Rafael Sanzio, el pintor. I resulta que aquesta Giovanna, doncs clar, si mires a l'arbre, que aquí teniu la Giovanna, clar, aquestes són les armes dels Aragó. I si els Montefeltro tenen les armes dels Aragó, com és que les tenen? No? I clar, comences a veure a l'arbre i no estan ni aquí ni aquí. Per què? Perquè Giovanna no es casa amb Giovanni. Per què? Perquè Leonardo no mor i segueix vivint i realment és Giovanni de la Rovere, i per això, com Leonardo de la Rovere té i pot utilitzar el nom dels Aragó perquè està casat amb una tal Giovanna d'Aragó o
Caterina d'Aragó pot utilitzar aquest escut reial. I clar, això ens està indicant clarament que si ho tenen, és que Leonardo de la Rovere és qui es casa amb ella, amb Giovanna de Montefeltro. Això té més indicació, té més coses, perquè clar, si la carta de recomanació de Giovanna de Montefeltro a Rafael, com si fos un fill, i aquesta es casa amb un tal Giovanni de la Rovere, i Giovanni de la Rovere és Leonardo de la Rovere, i Leonardo de la Rovere és Leonardo da Vinci, és que Rafael és el fillol de Leonardo. No sé si ho enteneu, però és així. I es pot entendre per què Rafael és qui és. Però va més enllà, perquè si tenim a Leonardo de la Rovere i a Giovanni de la Rovere, aquí al costadet també tenim Antonio de la Rovere, encara que és un fill d'una altra germana de Rafael de la Rovere, o de Bartomeu de la Rovere, i resulta que aquest és el que està casat, en teoria, amb Caterina Marzano d'Aragona. Caterina, que aquesta és la dona. Ara ho veurem per què. Perquè també estava dient Giovanni Antonio de la Rovere, i segueix, no? I tu trobes el mateix però amb Antonio. Caterina con Antonio de la Rovere, conte di Sora. Té no el mateix títol, perquè aquest és conte, i té el mateix gairebé, que és ducat de Sora, que el Giovanni de la Rovere i el Leonardo de la Rovere. Bueno, aquí ho veieu, i aquí és curiós, aquí veieu el Giovanni Antonio una altra vegada, que després diu Antonio de la Rovere, i es va dirigir a Ferdinando per estrènyer les cadenes del príncep Marino. Giovanni Antonio va ser empresonat, però va tractar millor a les filles de Marino. Tenim a una tal Caterina que està casada amb aquest Antonio de la Rovere, que jo crec que és Leonardo de la Rovere, i resulta que el pare, que és Marino Marzano, que està casada amb Leonora d'Aragó, que és la germana d'aquest rei, Ferran de Nàpols, Ferran I de Nàpols. Però resulta que Ferran I de Nàpols està, diguéssim, en guerra amb Marino Marzano, o l'odia, però no a les seves filles. Després veurem per què passa això. Quedeu-vos amb això i després ja ho explicaré, el per què. I resulta que després també veiem Antonio de la Rovere com a duc de Sora, amb el mateix títol que Leonardo de la Rovere. I Caterina, la seva, Caterina, que és la seva muller, i que és filla del príncep de Rossano, que és el Marino Marzano, aquest que us he dit. Això és la traducció, i aquí vull que us fixeu, a part de príncep de Rossano, que es diu Dionora d'Aragó. Elionor d'Aragó, la germana de Ferran I de Nàpols i filla d'Alfons el Magnànim, es diu Dionora d'Aragó. Quedeu-vos amb això que li diuen Dionora d'Aragó. Aquí, Dionora. Després sabrem per què. Per tant, aquests tres personatges són la mateixa persona i són fills d'un tal, encara que diu aquí Rafael, serien fills d'un tal Bartomeu. I per tant, Leonardo de la Rovere no estaria casat amb Giovanna d'Aragona, sinó que estaria casat amb una tal Caterina Marzano d'Aragona. Seria això. En comptes d'estar aquí, que és Giovanni d'Aragona, la Giovanna d'Aragona casada amb Leonardo de la Rovere seria Caterina Marzano, la dona. Aquí veiem a Maria Marzano, filles de Leonardo d'Aragó, i el germà, que seria el rei de Nàpols, Ferran. Això queda clar? I ara parlem, com tots relacionats amb Leonardo da Vinci. I ara parlem de Lluís d'Aragó i de Giovanna d'Aragona. En concret aquí parlaré més de Giovanna, però recordeu que aquest Lluís d'Aragó és el que va visitar a Leonardo da Vinci el 1517, a Amboise. I seguim. Hi vaig veure el 21 de juny del 2018, va sortir aquesta obra, que en teoria és la primera obra de Leonardo, que és un jove arcàngel Gabriel. Va sortir fa poc. I resulta que aquesta és la imatge,
és una imatge, és una terracota, val? I bueno, això diuen que és la firma, sense més. Bueno, aquí ho diuen, que és la primera obra pictòrica de Leonardo, amb una placa de terracota, i es veu que pertanyia a la il·lustre família dels Fenice de Ravello, val? Que eren els seus propietaris. I la van donar, i que era en donació el 1499 de la Joana d'Aragó, aquesta que hem dit, aquesta que hem dit, aquí, val? Que és filla d'Enric, val? I que és duquessa d'Amalfi, o Amalfi, o ja veurem què més, no? Aquí diu que va ser encomanada, la van assassinar el seu germà, el mateix cardenal la va assassinar, Lluís, però bueno. Bueno, ens diu que va rebre la peça directament de Leonardo, ens diuen, com a regal del naixement del seu fill, Alfons II Piccolomini, que és el duc d'Amalfi. O sigui, tenim una relació directa dels ducs d'Amalfi amb Leonardo i amb aquesta Joana d'Aragó. Però què ens diuen a més d'això? Doncs diu que alrededor de 1471 al beat Amadeo da Silva y Meneses, consejero del Papa Sixto IV, se le apareció el arcángel y le reveló secretos celestes e informaciones extraordinarias sobre el Apocalipsis de San Juan. O sigui, el 1471 Leonardo da Vinci fa una terracota d'Arcàngel Gabriel i justament Sixte IV arriba al soli pontifici i és papa, clar. O sigui, quina curiositat. Però seguim. En teoria, Enric, que aquí el fan, no sé si ho tinc aquí, encara que no ho veieu, és aquest Enric, que en teoria és fill de Giovanna Caracciolo, en teoria, però resulta que aquí ja el trobem que és fill de Diana Guardato, Diana Guardato. Aquest és marquès de Geràs, però bueno, està casat amb Polinesia Sencelles i bueno, diferent això. Bueno, i té una sèrie de fills que es diuen Caterina, Giovanna, Carlo i Lluís. Aquest Lluís és aquest que us he dit. I què ens diu aquest llibre? La notícia que els historiadors i cronistes napolitans ens donen al voltant dels nombrosos fills del rei Ferran I de Nàpols són molt escassos i no sempre fiables. O sigui, ells mateixos no s'ho diuen, no ho tenen clar. Per això ara, per exemple, aquí, Diana Guardato és la mare d'Enric. Aquí el veiem, per si Enric, aquí veieu uns numerets, no sé si els veieu, però veieu 1, 1, 3, 5, 3. I clar, aquesta d'aquí, Maria Marzano, ens la fan filla de Leonor d'Aragó, o Marino Marzano, o ens la fan filla de Diana Guardato. La història oficial, i tu vas buscant i apareix en dos llocs. Després també aquest Enrico, que és de Giovanna Caracciolo. Aquesta Giovanna, que sí que és de Diana Guardato, i aquesta Eleonora i l'Alfons és d'Isabel del Chiaramonte. Però bueno, aquest veiem que ara és el 3, realment, és de Diana Guardato. I anem a veure Bonasforça, ara. Bonasforça és la filla d'Isabel d'Aragó, que molts creuen que és la Gioconda. I seguim. Aquesta és Bonasforça. I aquí veieu un escut. Aquest seria el dels Sforza i aquest seria, se suposa que el de la mare. Les 4 barres, que en teoria és Isabel d'Aragó, i aquesta d'aquí, i aquest d'aquí. I resulta que... bueno, que l'he ficat al revés. I clar, jo vaig buscar, vaig començar a buscar, i clar, vaig mirar Marino Marzano. I la família Marzano té aquest escut, justament. I el busques i està a Calàbria. Aquest és l'escut de Marzano, di Monteleone. Justament Monteleone, com la genealogia primera de la Rovere, que teníem el Leonardo Beltramo i a Luquina Monteleone, o Montleone, o quines curiositats. Bueno, aquí ho veieu, ho posaven en solfa amb això, Luquina Monteleone. Bueno, i després ja
Bueno, voldria dir una cosa, que clar, després he buscat últimament i això s'enrevesa però moltíssim, perquè això també és l'escut de Calàbria, també és l'escut de la família Milà o Milano, que potser ve a veure perquè tenim a Isabel d'Aragó, que és la duquessa de Milà, i fins i tot, per dir-vos alguna cosa, és l'escut del Milan, amb diferents colors, que seria el negre en comptes del groc. Però bueno, això s'hauria d'estudiar perquè jo crec que aquí hi ha cosa. Bueno, seguim. I clar, ens n'anem a Marino Marzano, no? I veiem, si no ho veieu, us ho dic, compte de Melfi o Melsi. I aquí ja us ho dic, això és el mateix que Malfi. Per exemple, Andrea de Beatis, que és el cronista que va amb Lluís d'Aragó a visitar a Leonardo da Vinci el 1517, aquest personatge, segons on el trobes nascut a Melsi o nascut a Amalfi. Ells mateixos no es posen d'acord. Després veurem qui és Francesco Melsi, si no ho sabeu, doncs. És un deixeble de Leonardo da Vinci. I ara veurem després qui és. Però bueno, seguim. També és príncep de Rossano, duc d'Esquilache i comte de Montalto. I és aquest el que està casat amb Eleonora. Es diu que va ser empresonat a Ischia i va morir el 1494. 1494. Una data curiosa, com la mare de Leonardo, bueno, diferents coses. Bueno, tots aquests estan relacionats amb Leonardo de la Rovere i amb Leonardo da Vinci. Aquesta és Leonardo d'Aragó, que hem vist que aquest escut i aquest escut de bona esforça és el mateix. Per què té aquest escut? Per exemple, Marino Marzano, príncep de Rossano, comte de Melzi i Esquilache. I comences a veure Marina Marzano, duca de Amalfi, Isabel d'Aragó, princesa de Rossano, el seu germà, príncep de Rossano, Sancha d'Aragó, resulta que és princesa d'Esquilache, com aquest. Una tal Giovanna, duca d'Amalfi. Què està passant aquí? Tots els títols que tenia Marino Marzano i Eleonora d'Aragó estan passant a tota la família dels reis de Nàpols. Per què? I resulta que tots aquests fills, no?, són de Diana Guardato, aquests tres, i aquesta, realment, algunes vegades ens la fan d'aquí, algunes vegades ens la fan d'aquí. I què està passant? Aquí recordo el Pietro, que és príncep de Rossano, perquè quedi clar. I què està passant? Torno a dir. I ens n'anem a una altra relació, que és qui era aquella Maria Marzano d'Aragona que apareix aquí amb Mucho Attendolo Sforza, i aquí apareix, per exemple, no? Maria de Marzano, comtessa de Celano. Però és que apareix una altra, Maria Marzano, que aquesta és filla de Giovanni Antonio. Bueno, o sigui, no tenen molt clar qui és aquesta. Bueno, això és Maria. No tenen molt clar qui és. Aquí és que em sembla que ho he tret, però bueno, no tenen molt clar mai qui és aquesta persona. El que sí sabem és qui és Muzio Sforza, gràcies a l'Albert Fortuny, que està aquí avui, i que ell ha relacionat aquest Muzio Sforza amb Bernat de Fortià, perquè moren el mateix any, el 1424, i aquest és el que compra el castell de Sant Martí de Sarroca, i que després el Sarroca, un tal Bernat, compra el castell de Castellvell. I ell creu que el pont de Castellvell és el pont que surt a la Gioconda, del Leonardo da Vinci. O sigui, tindria relació al Mucho Sforza aquest amb Leonardo da Vinci. Aquesta és la Gioconda. I ara parlarem, aquí surt una mica Maria Marzano, que resulta que aquest Antonio I Todeschini Piccolomini d'Aragona, resulta que el trobem com a primer matrimoni, això que us deia abans, Giovanna d'Aragona, primer en Giovanna d'Aragona, després en Maria d'Aragona,
I després amb Maria Marzano d'Aragona. O sigui, es casa un munt de vegades amb diferents persones i totes són Joana, Maria, Joana. Per què? Perquè jo crec que és la mateixa, però bueno. I aquí les tenim, aquestes tres. O sigui, aquesta és la que no es posen d'acord. I clar, què he deduït de tot això jo? Doncs això. He deduït que Elionor d'Aragó és la mare d'aquesta Caterina, d'aquesta Maria i d'aquest Enrico. I encara hi ha un altre fill del Ferran, que és Ferran Ferran d'Aragó, ja ho veureu aquí, duc de Montalto. Sí. I aquí extrec també que Isabel d'Aragó seria filla d'aquesta Caterina, que és la que es casa amb Leonardo de la Rovere, princesa de Rossano, príncep d'Esquilaci, i clar, tenen els seus títols directes. Bona, que també té algun, i després una tal Caterina, una altra vegada, filla, de Bona Sforza. O sigui, tots els títols són els de Marino Marzano, i no saben el per què. Aquí veiem a Caterina, i aquí és on penso que ara començarem a veure pintures. Aquesta és la que hem dit de terracota, que en teoria és Leonardo da Vinci, és un autorretrat. Per què? I aquí veiem, en teoria, la segona obra del Leonardo, que és aquest d'aquí, aquest àngel, que jo crec que és el mateix. Ell mateix, clar. I seguim. Aquí veieu l'Anunciació, i jo crec que aquest és el mateix. Justament es diu que l'Anunciació és l'àngel Gabriel, el mateix que abans de la terracota. I és que són pastats. Vamos, aquest és Leonardo, si és un autorretrat. Però és que clar, veurem com Leonardo està dibuixant a la seva família tota l'estona. Ara anem a Caterina Marzano, que en teoria és la dona de Leonardo. Aquí dibuixarà Leonardo a la seva dona? Doncs a la seva dona. On? A l'Anunciació. Potser aquesta és la seva dona? Potser aquesta és la seva dona? Potser aquesta és la seva dona? A la Mare de Déu del Clavell? Al fons les muntanyes de Montserrat? Potser. S'assemblen molt. Potser la Ginebra de Benci és la seva dona? És que són pastades, per mi, O sigui, reiteradament jo crec que està dibuixant a la seva mare, a la seva dona. Que la dona s'hi mor el 1475. Jo crec que aquests dibuixos tots, aquestes pintures són fins al 75. I quan mor, què fa? Doncs comença a pintar a Isabel d'Aragó. Qui és Isabel d'Aragó? La seva filla. I aquí pinta també, a part d'Isabel d'Aragó, el seu net, que és Francesco Maria Sforza il Duchetto. Ara ho veurem. Aquesta és Isabel d'Aragó per Francesco Laurana, però a la Verge de les Roques, qui pinta? Doncs jo crec que està pintant, encara que no ho veieu, està pintant a Isabel d'Aragó i al seu fill, Francesco. A la de París i a la de Londres són les mateixes persones, són les mateixes. També aquí, jo crec, el Sant Sopar també dibuixa a ella, a la seva filla. Aquí veiem el Giovanni Antonio Boltraffio, que és molt amic d'Isabel de Nàpols i també deixeble de Leonardo. I qui pinta Giovanni Antonio Boltraffio durant tota la seva vida? A Isabel d'Aragó i a Francesco Maria Sforza, que és el seu net, el net de Leonardo. Aquí veieu un altre, la Mare de Déu dels Fusos, unes muntanyes allà darrere, que aquí està el Duchetto, que és el mateix, el fill, el net, i a la filla, Isabel d'Aragó. I seguim Francesco, que seria el fill d'Isabel d'Aragó, que aquest és el Duchetto, en teoria, per Giovanni Marco d'Ionio. Seguim amb Isabel, aquesta seria la Gioconda, i veiem la Gioconda. Què ens diuen alguns personatges, o algun llibre? Ens diu que en ambos cuadros los bordados del escote de la dama podrían representar, según algunos investigadores, a la casa Sforza, pues la serpentina coincide con la ornamentación de la manga visible del retrato de Beatriz Sforza y con la decoración de la sala de la torre, sala d'Asa, que està al castell Sforzesco. Allà. Això també
ho han trobat d'aquest altre, no? Que és de la història del traje en Europa, que és de Max Bock, ¿no? Que es el trenzado de la Casa Sforza, que coincide con el bordado de la manga del retrato del perfil de Beatriz d'Este, al veurem la pintura, y de los entrelazados vegetales de la ornamentación de la sala de l'Asa, del castell esforzesco de Milà. Aquesta és Beatriu d'Este, si us fixeu, aquest bordat, i aquí surt el lloc on ell fa, el Leonardo fa la sala de l'Asa, del castell. Aquí surt que ho fa ell, perquè ho veieu. I aquí és la sala d'Asa, que és una ornamentació d'un arbre, una de les sales, que és aquesta d'aquí, aquesta sala, i té justament l'ornamentació de la Beatriu d'Este. Aquí veieu una mica l'entrellaçat, i aquí torneu a veure l'entrellaçat, però ja és està a la Santa Maria de la Grace, on està el Sant Sopar de Leonardo. I ens diu que aquest imprès va adscrit a la tradició més antiga dels Visconti, ja que es remunta a Gian Galeazzo Visconti, o sigui, és de la família dels Visconti, que després s'uneixen amb els Sforza. Va acompanyada d'aquest lema, Ich Virgis Nit, el petit nus destacat en l'ampliació igual al nus vincià, que es diu nus vincià justament, suposo que per Leonardo. Té en aquest cas un valor monumental i representa la coincidència amb el disseny dels nodes del logotip de l'Acadèmia de Leonardo, o sigui, i de l'Escola de la Gioconda. Sí, aquest llaç és de Leonardo i dels Sforza. Clar, que veiem a la Gioconda justament aquest nus. I a part d'aquest nus veiem aquí que són com uns anells entrellaçats. I que aquest és un símbol dels Sforza, que veiem a Ludovico Sforza. I, per exemple, a Francesco Sforza també. Amb aquest collar entrellaçat. I ara anem a Hipòlita Sforza, que és una altra filla d'Isabel d'Aragó, que jo crec que és aquesta. Aquesta és la vella principessa i que segons la Maike Vogt-Luersen ens diu que ho va pintar el 1507 i és Angela Borgia Llençol. I segons el Pasqual Cot i el Martin Kemp, que és un dibuix del 1495, i ens diu que és Bianca Sforza, una filla il·legítima de Ludovico Sforza. Encara que jo crec que això és un entrellaçat també. Ella ens diu, la Maike, que no és una Sforza, però jo crec que sí. I per què? En teoria el Pasqual Cot i el Martin Kemp ens diuen que aquesta pintura està i coincideix amb el llibre de l'Esforziada, que es troba a la Biblioteca Nacional de Varsòvia. I que està, en teoria, ells diuen que està dedicat a Galeazzo San Severino, però segons la Maike està dedicat a Isabela d'Aragona. Aquest és l'emblema del San Severino, però si veieu, aquí també està el dels Sforza, i per aquí també està el Sforza, els dels Sforza, ara ho veurem. Per exemple, té aquests anells, tres anells entrellaçats, que representen a les famílies Visconti, Sforza i Borromeo, justament. Aquest és l'escut d'armes dels Borromeo, que veieu aquí, que estan aquí els tres anells. Resulta que aquí també teniu aquest, que és dels Sforza, en aquest cas de Francesco I Sforza, i després trobem a altres llocs, a Santa Maria de la Grace, justament aquest, que és dels Sforza també. I després també trobem uns altres, el de l'anell que he vist, i aquest d'aquí, que és més important perquè té la G i la Z, que és de Galeazzo, que ens diuen que és Galeazzo San Severino, sí, però és que tot és Sforza. I a més això està dient que és quan van agafar a Ludovico el Moro o el Ludovico Sforza, i seria a partir del 1500. I a més aquest Ludovico Sforza va matar justament el germà del Giovanni Pietro Viraggio, que és el que ha fet
aquests dibuixos. Per tant, jo crec que segurament no li va fer a Galeazzo San Severino. Li va fer als fills, en teoria, a tots els fills de Gian Galeazzo Sforza. I justament aquí està Gian Galeazzo Sforza, que els Sforza utilitzaven la GZ o GZ o així, diferents. El Ludovico també, L no sé què. Bueno, aquí ho veieu, per exemple, I o GZ, i aquí també I o GZ, que la G i la Z. Val? I aquí veieu un retrat de la Hippolyta Sforza, i jo crec que és la mateixa. Val? No sé si tenim temps, però bueno. L'he analitzat una mica i a mi m'ho sembla. Que podria ser la filla. I tindria sentit perquè l'Sforziada, aquesta de Barcelona, se l'emporta justament Bona Sforza, que és la seva germana, i se l'emporta allà, a Varsòvia, quan es casa. La Bona Sforza. I justament aquest, per exemple, aquest és de Giovanni Antonio Boltrafio, l'amic de Leonardo, i que estaria dibuixant a la família de Leonardo, de la Rovere. Aquí veiem que, clar, en teoria seria la filla. Aquesta és la del Museu del Prado, la Gioconda del Prado. Després venim a Bona Sforza. Aquesta és Bona Sforza, que potser no s'assemblen, però bueno. Però jo crec que aquesta és Bona Sforza. És un retrat de Rafael. Ens diuen que és Margarita Luti, però jo crec que és Bona Sforza. La Maike també diu el mateix, que és Bona Sforza. I seria la filla. I justament la fa Rafael Sanzio, que és que va viure amb Leonardo, que en teoria seria el seu padrastre o pare. O sigui, veiem com Rafael també està pintant a la família. Aquí veieu, per exemple, la Mona Lisa de Isleworth, que està a Londres, que jo crec que seria la filla. O sigui, Bona Sforza. Aquesta, per exemple, també, pintada per Rafael, que és la Fornarina, també seria Bona Sforza. Serien germanes, que també s'assemblen. Una amb el cabell ros i l'altra amb el cabell negre. Després, també ens diuen que la Gioconda és Constanza d'Avalos, o que l'han relacionat amb Constanza d'Avalos, però justament està en aquest arbre, sempre, no sé per què, és duquessa d'Amalfi, que la casa d'Avalos, aquí diu que és d'origen català, no ho ficaré, diuen sempre que oficialment és espanyol, però bueno, i ens diuen que és la Mona Lisa, també. Veus? Alguns erudits veuen en el retrat de la Gioconda de Leonardo da Vinci la Florentina Lisa Gherardini. Això ens diuen perquè en el viatge del Lluís per visitar el Leonardo ens diu que fa un retrat d'una certa dona florentina realitzada en naturals a instàncies del conte magnífic Giuliano de Medici, que en teoria tenia una amistançada amb Constanza d'Avalos. Però d'aquí jo extrec una cosa més important, que és que es diu que té més de Leonardo. El 1517 té més de 70 anys. Si fem l'extrapolació, i estem parlant del 1517, clar, si fem la resta, no ens dona 52, ens dona 46. Si fiquem 71, per exemple, o 72, o 45, si fiquem 72. Això què vol dir? Estem anant al 1445, i justament és quan va néixer Leonardo de la Rovere. No al 1452, com neix Leonardo da Vinci. Aquí veieu on ho fica. I veiem a Giuliano de Medici, que justament és el protector de Leonardo da Vinci a Roma, del 1513 al 1516, i que el va jutjar a l'estudi de Belvedere, com Leonardo da Vinci, que també va estar a Belvedere. I justament el va retratar Rafael, una altra vegada està retratant a gent que està amb Leonardo da Vinci, Rafael. Per què? Perquè era el seu fill. I ara parlem de Francesco Maria Sforza. Que és aquest, el Duchetto, no? I que veiem pintures
Aquest és el Ducetto per Boltrafio, un altre pel Boltrafio, un altre pel Boltrafio, aquest se suposa que és ell, per Boltrafio, jo no sé si ho és, aquest se suposa que també és per Boltrafio, aquest un altre per Boltrafio, que ens diuen que és Girolamo Cassio, i ho dic per això, després ho veurem. Aquest és Antonio, també de Boltrafio, i justament és el Salvador adolescent, que us recordarà a una pintura d'un tal Salvador Mundi, que després veurem. I aquest resulta que és el retrat de Francesco Melzi per Boltrafio, però jo crec que no és no crec que és Francesco Melzi, perquè jo crec que és Girolamo Cassio. Però clar, ens estan relacionant Francesc Maria Sforza amb Francesco Melzi directament. Aquí veia un altre, que és el Ducetto, segons la Michael, i el Salvador Mundi, com hem vist abans. Aquí, Salvador Mundi. Jo crec que aquest és Francesco Maria Sforza, que en teoria ens diuen que mor el 1512, però jo crec que no. Aquí veieu Francesco Melzi, que justament el Melzi aquest hereta una part dels seus béns, d'aquí, de Leonardo. O sigui, per què? Perquè és el seu net. Per això els hereta, o els hereda. I l'altra seria la filla, o sigui, Isabel d'Aragó, i ara veurem per què. No? Recordeu-vos de Melzi, Melfi, Amalfi. I anem a Isabel d'Aragó, i què ens diu? També la tenim, no?, com hem vist, i clar, aquí tenim Isa-la. Si canviem a l'ordre, surt Salai. Potser és que Salai és Isabel d'Aragó. Què ens diuen? Que va néixer el 1480 i va morir el 1524. Isabel d'Aragó va morir el 1524 i va néixer el 1470, ens diuen. A algun lloc he vist 80. Però els seus pares eren Giovanni i Caterina. Giovanni i Caterina, justament, Caterina. I Giovanni o Leonardo. És que potser estem parlant d'això que he dit abans, que Isabel d'Aragó és la filla de Leonardo i Caterina. I ens diuen també que és el prototipo de rostro angélico i andrógino. O sigui, no es queda clar si és home o dona. Potser és que és Isabel d'Aragó. Y a més, també Leonardo le legó una buena parte de su herencia. Mira que bé. Aquí veieu. Segons diuen, és Salai. Segons diuen, és Salai. Podria ser Isabel d'Aragó? Podria ser. Bueno, després parlo dels Borgia, que és princesa Esquilache, però és per completar tot l'arbre, que aquí veieu que es va casar amb una tal Isabel Piccolomini i després amb una tal Isabel d'Aragó. Aquí veieu Isabel Piccolomini, és per completar l'arbre. Isabel d'Aragó, i que ens apareix un altre, que és Ferran d'Aragó, que també és fill d'Adriana Guardato, val? O sigui, d'aquestes tres, i que seria en realitat d'Eleonor d'Aragó. Vale. Té una filla que és Isabel d'Aragó. Però he trobat algun lloc que també té un fill que es diu Francesco da Melzo. A un lloc, Però bueno, no és molt fiable. I clar, ja ho tenim gairebé complet. I clar, ara us explicaré per què passa això. Veus? Bueno, aquí tota la branca seria la d'Alfons de Nàpols i seria Leonor d'Aragó i tindria tota aquesta prole que veieu aquí. I clar, he buscat a Diana Guardato, l'he trobat, no? Però clar, ens diu que és la filla, bueno, el que sigui, he trobat a la família, i aquí veieu una sèrie de bibliografia, i jo he seguit la bibliografia, i resulta que a la més antiga, del 1740, resulta que no apareix per enlloc Diana Guardato, quan hauria d'aparèixer, perquè està casada amb el rei de Nàpols, i no apareix. Per què no apareix? Perquè potser és Dionora d'Aragó, Dionora Diana, veiem el nom, i com veiem a algunes webs, Eleonora Diana d'Aragona, Diana. A un altre lloc, Eleonora Diana d'Aragona. I ens n'anem una referència que ens diu Marino da Marzano, que és la referència de la Treccani, d'un diccionari. I justament, segons els cronistes, ens diu el rei havia comès incest amb la seva germana Eleonora, esposa de Marino. Què
Què ens està dient? Que Leonora cometia incest amb el seu germà i va tenir a tots aquests fills. O sigui que els fills de tots aquests són de Leonor d'Aragó i Ferran I de Nàpols. Per això aquest Ferran I de Nàpols, el rei, no tenia gaire en estima al Marino Marzano. Per això tots aquests títols els tenen d'aquí. I per això, clar, serien realment Eleonor d'Aragó amb Ferran I de Nàpols. I haurien tingut una filla, que seria Caterina Marzano, que és la que està casada amb Leonardo de la Rovere o amb Leonardo da Vinci. I per tant Leonardo da Vinci seria, no?, el nebot del rei de Nàpols. El fillol de Leonardo, el Rafael, seria gairebé el net de Ferran, el rei de Nàpols, Ferran I. I després, aquí veieu una cosa que és, ho he dit ja alguna vegada en altres conferències, que és que si tenim aquí a Leonardo de la Rovere, que és el pintor, Leonardo da Vinci, i aquí tenim, aquí el veieu, i aquí tenim a Rafael, aquí falta un altre pintor molt famós, que alguns ja ho sabreu. No, i resulta que és aquest, Jerónimos Bosch. Bueno, una troballa col·lateral del per què. Aquest personatge, Jerónimos Bosch, pinta tota l'estona l'adoració dels reis. I pinta aquí una persona que diuen que és etíop, no? I torna a pintar-la, i sembla que és una dona, està pintant gairebé una dona, tota l'estona, a tots. Bueno, aquí veieu unes semblances, que aquí veieu això, i per exemple unes esglésies d'Etiòpia són els mateixos motius, potser és que algun d'ells va viatjar, o Jerónimos Bosch va viatjar allí. I bueno, per exemple aquest d'aquí, amb això, bueno, i què vaig trobar? Que per exemple el quadre del Jardí de les Delícies el va visitar Antonio de Beatis, el que hem dit abans, que era el cronista que anava amb Lluís d'Aragó, el cardenal, el 1517 a visitar a Leonardo. Bueno, això ho passo, que és una de la conferència de la Universitat de Nova Història del David Vilasís, però bueno, però aquest és curiós perquè és justament a Florència, o sigui, utilitza el Jardí de les Delícies, una cosa, un animal que justament està a Florència, a un llibre de Florència. I què vaig trobar? Doncs ens diu, explica explícitament la relació entre Leonardo i el comte Girolamo Riario, una de les primeres relacions poliamoroses. Per què? Perquè ho feia en Caterina Sforza, amb la dona del Girolamo Riario. És una col·lecció pòstuma de cartes i presentacions de dibuixos, tot en relació amb el comte Girolamo Riario. I què vaig trobar? Que ens diu, el comte Girolamo Riario és una figura bastant fosca a la història, no per manca de protagonisme, sinó per la seva intensa privacitat. Alguna cosa poc comú entre els nebots papals. Vasari només l'esmenta la vida de Leonardo en dues frases. Va ser en 1477 quan Leonardo es va trobar amb el comte de Forli, que va reconèixer el seu geni a causa d'una ment semblant. O sigui, era una ment semblant. Potser és que eren pintors, els dos. I li va preguntar si entraria al servei de Roma. Leonardo es va negar, però fins a la mort del comte van romandre amics molt propers. Compartint la mateixa ment i apreciació per les mateixes coses. O sigui, tenen molta relació, com si fossin de pintor a pintor. No? I clar, què he trobat jo? Que es va casar, el Girolamo Riario es va casar amb la comtessa Zita Jael Mari Riario. Comtessa Zita Jael Mari Riario, hauria ser un escàndol això. I era d'origen etíop, justament, d'origen etíop. Aquest és Girolamo Riario, no? Que si tu busques, que està casat amb Caterina Sforza, i resulta que Girolamo Riario era comte de Bosco, o el que és el mateix, Bosch. O sigui, s'està dient que Girolamo Riario és Jeroni Bosch, podria ser. I aquí doncs, les conclusions. Que ens diu que els papas de la Rovere serien el Rovira de Morella, que Rafael va ser Rafael Sansoni Riario i possiblement fill de Leonardo de la Rovere o Leonardo da Vinci. O sigui, Leonardo va ser Leonardo de la Rovere,
Caterina, la suposada mare d'en Lleonard, va ser Caterina Gonzala Secco. Vinci és una contracció del senyor de Vinovo i el comtat de Cinzano, o Vinovo mateix. Leonardo, Giovanni i Antonio de la Rovere van ser la mateixa persona. La branca de Ferran I de Nàpols i Diana Guardato va ser la branca de Linor d'Aragó i de Marino Marzano, i Caterina Marzano. Leonardo va contraure matrimoni amb Caterina Marzano d'Aragona i Giovanna de Montefeltro. Leonardo va tenir com a filla Isabel d'Aragó, la Gioconda o la Mona Lisa, i com a net el seu fill, Francesc Maria Sforza, i Jerónimo Bosch va ser Girolamo Riario, comte del Bosco, o Bosch. Aquí està el quadre de Melozzo di Forlì, que en teoria aquest és Girolamo Riario i aquest en teoria seria Leonardo, és Giovanni della Rovere, que per mi és Leonardo della Rovere i per mi seria Leonardo da Vinci. I aquest seria Jerónimo Bosch. I queda més clar a l'escola d'Atenes de Rafael Sanzio, el 1509, que junta tots els de la Rovere. Francesco Maria està aquí, i aquests dos jo crec que serien, un seria Leonardo da Vinci, que molts diuen que és Leonardo da Vinci, que seria Leonardo de la Rovere, perquè està dibuixant l'escola d'Atenes i és per als de la Rovere, i l'altre jo crec que seria Jerónimo Bosch. I ja està.